La música ajuda a treballar i descobrir molts aspectes expressius. A més, hi ha molts nens que mostren sensibilitat pel cant i la música i per aquest motiu, l'agrupació coral cardedeuenca vol rellançar el projecte del cor infantil. El projecte del cor infantil va sorgir a partir de que nosaltres vam veure que dins del poble hi faltava, no? O sigui, n'hi han hagut de cors infantils en diferents èpoques, però pel que sigui, doncs han anat desapareixent. I nosaltres pensem que dins d'un poble com Cardedeu, d'uns 17.000 habitants més o menys, tots pensem que un cor infantil té un espai i que és important. Tot i així, sembla que al projecte li cal trobar un espai en el que fer els assajos, ja que l'escola de música no està disponible en els seus horaris. Aquest curs vam començar i l'escola Corbella ens va cedir un espai per fer aquesta activitat. I els estem molt agraïts, no? Perquè ens va anar molt bé. El que passa és que aquest any de nou ens hem de replantejar on hem de fer, en quin local podem fer-ho. La coral infantil ja va iniciar-se el curs passat, però l'escàs nombre de nens va fer que per Nadal s'hagués de deixar estar el projecte. Per tot això, es fa una crida a tots aquells nens i nenes d'entre 7 i 12 anys que estiguin interessats en el món de la música. Així, poden posar-se en contacte amb els organitzadors del cor entrant a la pàgina web de l'agrupació coral cardedeuenca. Allà, clicant sobre l'anunci del cor infantil, trobaran una sol·licitud on facilitar el seu e-mail i podran arribar a formar-ne part.